Anem a veure la distinció entre les distintes coses que un professor pot penjar al Classroom pels alumnes. Val? Mireu, això seria un anunci. Val? Fixeu-vos que estic a tauló d'activitat. Un anunci. Això què faria? Pues, per exemple, l'anunci, us n'he fet un aquí ja. És aquest, primer anunci. Això ho puc moure a la part superior, de fet ho faré ara mateix. I està aquí dalt, el primer que sortirà. Això és un anunci. Això no és una tasca. Un anunci pot tenir associats, com qualsevol tasca, tot tipus de documents. Vale? I ja veurem com es fa, sobretot, documents que els alumnes han d'omplir, com si féssim, diguem, una fitxa que ja han d'omplir, per exemple. Ja ho veurem més endavant, però bueno, aquí podria afegir, per exemple, doncs, mireu, un document de Google Drive, un enllaç a qualsevol cosa, ja seria com similar a un vídeo, el que passa que en aquest cas no seria podria ser un enllaç de Vimeo o de qualsevol altre lloc, o no sé, o un enllaç a una imatge, o que sigui, un fitxer qualsevol que no estigui de Google Drive, que sigui, per exemple, el nostre ordinador, i ho pujaríem aquí, o, ja ho hem vist abans, un vídeo de YouTube. I això seria un anunci. I un anunci, doncs és això, és un anunci, no implica una nota, no implica una qualificació, no implica, bàsicament, feedback, és informació, val? Com això, d'aquí. I a més li podem afegir, com ja us he vist, us he dit abans, li podem afegir documents complementaris, diguem, vale? Bueno, a part d'això, evidentment ara cancel·laré aquest anunci, perquè avui aquest és el primer anunci. Després, a part d'això, puc posar a treball de classe, perquè aquí només puc posar anuncis, a treball de classe, puc posar les tasques, els diferents tipus de tasques, ja ho veieu, i posar material. Vale, fixeu-vos que el que són tasques, tasca en test o pregunta, tot això, d'una tasca es deriva una nota, una qualificació, una nota. I normalment també una avaluació, o sigui, sabeu la diferència entre avaluació i qualificació, no? L'avaluació és quan, diguem, d'alguna forma li dones feedback a l'alumne, que no només és una nota, un 5, un 6, un 7, sinó que dius, has fallat aquí, hauries de... Això és l'avaluació, hauries de intentar millorar això, o fixa't amb això, que has fallat a tots els problemes, per exemple, amb aquest pas. Això és l'avaluació, i la qualificació és posar-li una nota, no? D'una tasca s'espera sempre. L'alumne sempre espera, i els pares també, una nota, com a mínim. I, evidentment, és desitjable, no el millor de totes, però com a mínim de les més importants, una avaluació. Tenim molts alumnes com per fer una avaluació de cadascuna, potser no hi ha temps material. Podem fer una avaluació global, potser una vegada que hem recollit totes les tasques i les hem corregit. Important, una tasca necessita una nota, necessàriament, perquè si no necessita una nota, ho pengem com a material. Això són les distintes coses que nosaltres podem penjar a un Classroom. Un anunci que penjaríem des de tauler d'activitat, i després tasques, tot el que seria una tasca d'aquí, tasques, i, per una altra banda, material, que ja us he dit que material és apunts, no sé, material complementari, en fi, el que serien apunts bàsicament, d'acord? I en principi això és tot. És una instrucció molt important de totes maneres, convé que la tingueu